La Basílica de la Mercè ha presentat una imatge ben diferent a la dels anys anteriors, amb un nombre reduït d'assistents, així com de preveres, que gaudien de la festa de la princesa de Barcelona. Qui no ha faltat a la cita ha estat el cardenal Omella, que ha presidit la missa major, acompanyat dels bisbes de Terrassa i Sant Feliu, així com els dos bisbes auxiliars de Barcelona. Mare de Déu de la Mercè, princesa de Barcelona i mare dels apòstols, sigues la nostra estrella. Ajuda'ns a rebre del Senyor el coratge necessari per treballar per la concòrdia i la pau, pel bé de tots i no només d'uns pocs. Les primeres bancades ocupades per les autoritats institucionals, que enguany presentaven una nova fotografia a causa de l'ús de la mascareta i la distància de seguretat, han escoltat atentament com el cardenal demanava força a la patrona de la ciutat per anar tots junts. Madre, intercede por nosotros ante tu hijo para que nos conceda la fuerza necesaria para crecer en comunión. Que el demonio de la división que anda merodeando por todas partes, que el demonio de la división y de la crítica, del recelo y de la sospecha, no haga mella en nosotros. Aquest any, la Mare de Déu de la Mercè, que corona l'altar major, s'ha quedat sense la tradicional pujada al cambril, però ha pogut rebre l'estima del seu poble, que ha demanat la seva intercessió per tenir cura de la ciutat davant la incertesa que viu el món.